Permanent. Metamorfisme. Diegènesi. Metamorfisme. Diegènesi. Metamorfisme. Diegènesi. Metamorfisme. Diegènesi. Metamorfisme. Diegènesi. Permanent. Atlas. Si fos només el pes del cel i de la terra, el que carrega la veïna del tercer, potser els diumenges fins i tot la sentiríem cantar. Mentre prepara el dinar, com cantes tu abans de tirar l'arròs i comptar quan sereu si el gran no ve amb els fills. Però és molt més el que carrega la veïna. Ho saps perquè has reconegut a l'ascensor el grau de curvatura de les espatlles. El pes d'allò que persisteix en tu com a petjada i que, en el seu clatell, són dinosaures. Milers de dinosaures moribuns. Que no moriran mai. Mai no s'extingiran. Perquè sempre hi ha algú que els alimenta. Has sentit sense dubtar-ho quan t'ha dit quin privilegi, oi? Això de creure en meteorits. Ocul. Matilar és silenciar. Matilar és silenciar. Matilar és silenciar. Ocul. Hyperion. No trobaràs enlloc el punt exacte on creix l'arbre més alt d'aquest planeta, que per nom du Hyperion, com el tità que un dia terra i cel van engendrar. Les guies només diuen. Habita a Califòrnia, molt a prop d'Oregon, dins d'un parc natural. No en donen més detalls per preservar-lo de les fotografies i els turistes. Tan sols una dotzena de científics saben on, com, quina és l'ombra que fa. I tanmateix el món sencer s'ho creu. Tant és que algú com tu, com jo, no l'hagi vist ni mai, no el pugui veure. T'explico tot això mentre es trec la pols al mar que enquadra el nostre primer estiu. I dic en veu molt baixa. Molt baixa. Tens raó. Al segle XXI, l'amor és Hyperion. Igual. G-U. S. G-2. Profase. Metafase. Anafase. Telofase. Igual. Dafne, les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor, va dir inflat d'orgull Eros Apolo, mentre tensava l'arc amb precisió. Mil anys va estar-se el fill de Zeus perseguint Dafne, que rebutjava. Mil anys creuant els boscos temptant d'acorralar-la. I mil anys més nosaltres repetint el mite sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vas dir-me, mare, que no és dolor i no és condemna, que no és persecució a l'amor, que això és violència? Canviant. Glicina, alanina, valina, leucina.
disciplina. Adenina per timina, guanina per timina, citosina per citosina, citosina per guanina, metionina per valina, arginina per estoc. Canviant. Narcís. No va besar-se els llavis, sinó l'ocell que en aquell instant exacte sobrevolava la font de pedra blanca. O el núvol que, de sobte, era tocar. Què diferent seríem tu i jo si haguéssim sabut veure el desig i llegir el mite en altres termes. Entendre que el reflex inclou sempre, sempre, l'entorn, paisatges, els altres.